Soc Nerea Martí, tinc 16 anys i soc del Baral Solers. Jo soc piloto de karting. Mon tio i mon pare tenien un karting. Jo tenia uns 9 anys quan el varen obrir i jo corria i m'agradava i tal. Poquet a poquet m'anava informant d'algo més d'alquiler. Jo vaig comentar a mon tio i mon pare, però ells dient que no vaig ser cara d'alquiler. Què passa? Que jo pues, vaig insistir a poc a poc i al final pues, diuen, pues, va, anem a provar. I en 13 anys me vaig pujar per primera vegada. Quan m'apetia i volia, pues, pujava i pegava les voltes, però no era algo tan seriós com ara. Estic en quart d'ESO. És un poc complicat perquè no és fàcil dur les dues coses a la vegada quan tens que donar el màxim en les dues, però en un poc d'esforç se treu perfectament. Estic acostumat a la velocitat perquè hi ha molts entrenaments i al final el teu cos s'acostuma. El 2017 crec que ha sigut el meu any, ja que he fitxat per Praga Espanya com pilot oficial durant 3 anys. S'ocupen de tota la meva formació, tant dalt del car com baix. Praga, el nivell és molt alt, o sigui, n'hi ha pilotos molt bons i això pues, m'ajuda a mi a ficar-me també més a tono per poder després estar alt. Tens un mecànic que t'ajuda, tens un telemetrista que te diu pues, en tot el que estàs fallant, tot el que tens que millorar. Este sector no estàs fent-lo bé. Entonces, el meu objectiu, la següent tanda, és millorar aquest sector. Fas una curva mal, pues, te centres en aquesta curva i intentes fer-ho el millor possible. Hi ha persones que estan esperant resultats. Pues a mi sempre m'han dit que tinc que entrenar com si competirà i competir com si entrenarà. Karting jo crec que és una etapa molt important, però que n'hi ha que passar-la el abans possible. M'agradaria, òbviament, arribar a la Fórmula 1, però el més important és tindre una formació perfecta. He sigut la primera dona de la història en guanyar el València, que és l'equip del circuit de València, de Ricardo Tormo. Fas moltes amistats, coneixes a molta gent, comences a aprendre uns altres idiomes, mires més allà. Soc prou exigent en mi mateixa, o sigui, en millorar, en tot. Soc molt competitiva en tots els sentits. En tot el que faig, vull guanyar.